Jo estic treballant aquí a la Terra del Foc des de fa 24 anys. I en aquests 24 anys el que hem pogut veure amb molta claritat és com les glaceres estan perdent massa, perdent gel, per la conseqüència del calentament global, la temperatura regional que puja i puja, i especialment els estius, que són més calents que abans. I el gel es perd cada vegada més, i aquí darrere meu el que es veu a les muntanyes és la glacera del Martial, que per nosaltres aquí a Ushuaia és molt important, no solament perquè és un recurs turístic atractiu de la ciutat, però quasi el 90% de l'aigua que s'usa a la ciutat ve d'aquesta glacera. Really? Quan a l'estiu ja tota la neu s'ha esfonsat i l'única que queda és la neu que està sobre el gel, aquesta neu és la que ens dona a l'aigua gradualment durant els mesos d'estiu, de desembre, gener, febrer. Al març ja comença a nevar de nou. Així que en el futur, quan aquests corps de gel hagin desaparegut, ja no hi haurà neu conservada durant els mesos d'estiu i la ciutat tindrà que pensar fonts alternatives d'aigua per als mesos d'estiu. I això és possible que passarà dintre dels pròxims 20 a 30 anys. Totes les glaceres de la Patagònia estan perdent massa de gel en forma molt, molt ràpida, i un cas paradigmàtic, un cas que ha sigut conegut a tot el món, és la glacera de l'Uppsala, el Parc Nacional de les Glaceres a la província de Santa Cruz, on la glacera ha perdut més de 8 quilòmetres de les seves dimensions només que en els últims 25 anys. 8 quilòmetres. És molt gel el que s'ha perdut, i tot això és conseqüència que la part més baixa de la glacera rep molt més insolació, i a més les aigües del llac on arriba el gel estan més calentes que el que hi eren en temps enrere. El problema de la pèrdua del gel té diversos aspectes. Un és la pèrdua d'un patrimoni natural que és irrecuperable en el temps que es pot preveure. I l'altre és que són recursos d'aigua que, quan el gel desapareix, és aigua que no torna més, perquè va al mar, es transforma com a part de la massa d'aigua salada, i és un recurs hídric que ja no està accessible per nosaltres. Així que cada porció de gel que es perd als continents es transforma en aigua del mar, i el nivell del mar puja. I la pujada del nivell del mar porta problemes, especialment a les zones baixes, a les costes, als deltes, als ports de les grans ciutats, que comencen a tenir problemes d'operació perquè estan dissenyats per una altura determinada del mar, però si el nivell del mar puja, les conseqüències són que el port ja no pot ser eficient com era quan havia sigut construït.
La temperatura del planeta està pujant i continuarà pujant. No és molt probable que pugi tant com 3 graus i mig. Això seria moltíssim i seria una situació catastròfica mundial. Però és perfectament raonable que la temperatura pugi entre 1 grau i mig i 2. I això es veurà, l'efecte es veurà a tot el món. No solament per la pujada del nivell del mar, però també per el canvi de les condicions meteorològiques, una més gran freqüència d'events extrems del clima, més huracans, més vents més forts, tormentes més intenses, inundacions, però al mateix temps seques en altres parts del món. No serà l'hemisferi sud el que ho passarà pitjor, sinó l'hemisferi nord, perquè tot el gel de l'Àrtic desapareixerà i això tindrà conseqüències molt, molt importants a la circulació oceànica de l'hemisferi nord i un calentament molt, molt fort a totes les regions periàrtiques amb problemes de canvis dels ecosistemes, amb problemes de pèrdua del permafrost, vol dir els sòls permanentment congelats, i també en problemes de canvis a les precipitacions, amb les pluges molt més fortes en alguns llocs i seques importants, especialment a tota la regió mediterrània, al sud d'Europa. El nivell del mar està pujant, i puja a raó d'uns mil·límetres com a promig per any. Això en un temps llarg, aquesta pujada del nivell del mar posarà problemes molt grans a la zona d'illes, on hi hagi illes, a les illes baixes de l'oceà Pacífic, a les zones dels deltes, que s'inunden molt fàcilment, a les zones de platges, perquè al pujar el nivell del mar hi haurà problemes d'erosió molt forta a les zones balneàries, amb pèrdua de recursos turístics. I especialment hi ha algunes regions del món on la pujada del nivell del mar provocarà també una intrusió de l'aigua salada als aqüífers de la costa. I especialment moltes platges del món troben l'aigua que s'usa pels hotels, per l'activitat turística, pels que viuen allà, treuen a l'aigua dels aqüífers de la costa, i quan aquests aqüífers començaran a contaminar amb aigua salada, ja està molt clar que no seran aprofitables per aquestes zones de platja. Really? Amb aquestes àrees on les són illes molt baixes, molt pocs metres sobre el nivell del mar, l'única possibilitat que hi ha és sistemes de protecció de les costes, però això és molt, molt car. Si no, que ho diguin els holandesos, no? Que fa 400 anys que estan fent grans inversions per la protecció de la costa d'Holanda. En alguns casos no hi ha altra possibilitat que reubicar la gent en altres llocs del planeta, perquè la força del mar quan puja és absolutament irresistible. Però no hi ha cap estructura que pugui, en termes tecnològics i econòmics, suportar aquesta, la pressió que genera la pujada del nivell del mar.
mentre es continuï el creixement de la població i que segueixi l'ocupació d'àrees amb problemes ecològics importants, el problema dels refugiats ecològics continuarà creixent i afectarà especialment els països del tercer món, d'on ja la subsistència és crítica. Imaginem especialment el problema de les grans seques. Quan hi ha una gran seca en un país del tercer món, en un país d'economia de subsistència, en agricultura molt primitiva i amb unes poques vaques o cabres o ovelles o el que sigui, aquesta gent no té cap possibilitat de suportar aquestes condicions i té que marxar. I com ha passat a llocs d'Àfrica en aquests últims 10 anys, al Sudan, per exemple, al Txad, i això es farà cada vegada més greu i cada vegada més ocupant encara àrees que fins a aquest moment no han tingut aquests problemes. Però és una de les coses del canvi climàtic que no se li passa atenció suficient, que és que el canvi climàtic no és solament l'augment de la temperatura. El canvi climàtic és un augment de la freqüència dels episodis catastròfics de tipus meteorològic. I això és el que provocarà els problemes més grans i que generaran aquestes migracions d'origen ecològic generats per el canvi climàtic. Bueno, això no és que ho posi jo, ho ha posat les Nacions Unides per mig dels seus grups especialitzats a l'estudi d'aquests problemes, que estan tots concentrats en un organisme internacional que es diu l'IPCC, el Panel Internacional del Canvi Climàtic, que està integrat per més de 1.000 especialistes científics de tot el món, de tots els països del món. I l'opinió de l'IPCC és que si el canvi climàtic és la conseqüència de l'acumulació del diòxid de carbó, especialment, i el metà a l'atmosfera, com un contaminant produït per l'activitat industrial i agrícola, especialment dels països rics, dels països que tenen els nivells de consumpció més gran, vol dir que això està molt clar. Un país com Estats Units, que té un 8% de la població mundial, té una consumpció del 25% del petroli que s'usa a tot el planeta. I això és el problema de les societats opulentes, que tenen un nivell de consumpció molt més alt que el que el nostre planeta pot suportar avui. L'altre problema són els països emergents, les grans concentracions humanes, per exemple, a la Xina o a la Índia, que com a conseqüència d'un amillorament de les condicions econòmiques i socials, pugen també el nivell de consumpció de tot tipus de recursos, però a més d'energia, i que fan una contribució molt gran a l'emissió total de gases que afecten la temperatura global. Si tota la responsabilitat és amb un percentatge molt gran de la consumpció de productes del petroli, els responsables primers són les companyies de petroli, que
continuen una política d'alta producció, i per més que el preu del petroli no ha crescut a nivells que són quasi 10 vegades el que eren 20 o 30 anys enrere, la consumpció segueix sent cada vegada més gran. Així que els principals responsables són els que porten el negoci del petroli. Jo crec que és molt simple. Molt simple de dir-ho i molt difícil de fer-ho. Perquè el problema central és que hi ha que acabar amb la consumpció del petroli i dels seus derivats, del gas natural, de totes aquestes fonts de carbó fòssil que són els que han generat aquesta acumulació de CO2 a l'atmosfera inferior. I el que hi ha que fer és fer un canvi de forma d'energia, utilitzar massivament l'energia solar, l'energia eòlica, l'energia hidràulica, l'energia de les marees i també, per més que no ens agradi, l'energia nuclear com a fonts alternatives d'energia per poder modificar el que diem la matriz energètica del món i que avui, que és quasi el 70-75% de tota l'energia del món es produeix amb el petroli, això té que canviar radicalment. Al mateix temps hi ha que fer el que es diu activitats de mitigació. Vol dir fer trampes pel CO2, augmentant massivament també la forestació i canviant algunes pràctiques agrícoles i sobretot ganaderes que tenen problemes molt greus per la seva contribució a la emissió de gasos. Exactament. Tot el que es fa, la direcció que tenen el desenvolupament de l'economia, el creixement de la població i el creixement de la consumpció dels recursos va exactament en la direcció oposada a el que tindria que ser. Tenim també és això la conseqüència de l'expansió agrícola, que moltes àrees amb bosques natius, amb ecosistemes naturals que són depositaris naturals del CO2, avui són arrasades i canviades per camps de producció agrícola, i molts d'ells que són no per alimentar els humans, que hi ha molta fam a tot el món, sinó per alimentar animals, per la consumpció de proteïnes animals a tot arreu. Clar, en primer lloc és un ús racional de l'energia. A totes condicions, no usar el més que es pugui els transports públics en llocs de l'auto personal, que el cotxe que cada un tingui no sigui una d'aquestes bèsties de 5.000 centímetres cúbics del motor o una consumpció d'aquestes que no es pugui controlar, que és el que passa a algunes d'aquestes societats opulentes, i tenir una economia a casa que sigui que segueixi aquests principis de conservació dels recursos.
Però al mateix temps el que un ciutadà pot fer al seu poble, al seu país, és sempre votar pels polítics que tinguin i puguin posar sobre la taula el seu compromís per impulsar medides sèries i eficients per el canvi de la política energètica i al mateix temps un canvi a les pràctiques agrícoles mundials. Per anar acabant. La situació és difícil a tot arreu. La crisi que estem veient ara alguns països d'Europa, que van veure a tot el sistema de finances mundials aquests últims dos anys, no és una situació fàcil de controlar. Però amb aquestes condicions hi ha molts polítics que són presoners de la situació perquè volen ser-ho, que no tenen la força o la decisió per canviar les coses i d'enfrontar els poders hegemònics de l'economia mundial, que són essencialment, ho torno a dir, les companyies petroleres i els sistemes de les grans finances internacionals, els bancs. Jo sempre he dit que l'Argentina podria produir energia elèctrica per mitjans del vent a la Patagònia com per poder donar energia a tota Sud-amèrica. Però, desgraciadament, el desenvolupament d'aquestes tècniques d'energia alternativa està en una fase molt, molt primària. S'està començant, en alguns llocs de Patagònia, algunes ciutats de Patagònia ja tenen sistemes de provisió d'energia eòlica i esperem que això continuï cada vegada amb més intensitat. Però això també és una decisió política, perquè si el govern central decideix, bueno, donarem un subsidi especial per l'energia eòlica i donarem calés per al que vulgui posar un generador eòlic a la seva terra i vendre l'energia a un sistema nacional interconnectat, les coses serien molt més fàcils. Però generalment la pressió dels que controlen el sistema de producció energètica és tan gran que totes les vegades que es tracta de canviar la situació, després hi ha problemes a aconseguir els recursos financers o aconseguir a vegada la votació al Congrés per poder treure les lleis que poden permetre una condició diferent de producció energètica. Les dues darreres. Només a prop d'una administració raonable dels recursos energètics ho trobem a Escandinàvia, al nord d'Europa. A Noruega, quasi el 90% de tota l'energia que s'usa és energia hidràulica. És clarament no contaminant, és energia neta i és energia que dintre de petites variacions es pot imaginar com permanent, renovable i segura. El mateix passa a Finlàndia i a Suècia, on hi ha ara una producció, a Dinamarca també, una producció d'energia eòlica importantíssima. Així que aquests països que tenen clara decisió política per canviar les coses, i Noruega, que és
per als descobriments de petroli del Mar del Nord, té petroli com per aprofitar-ho. Però ells segueixen amb la seva clara política de producció d'energia neta i d'utilització de totes les possibilitats que tenen a la mà. Les Nacions Unides tenen una posició molt clara i consideren que si no es fa res, la situació del clima i de l'ambient del món serà catastròfic cap a finals d'aquest segle. I són les Nacions Unides, és l'opinió oficial de tots els governs del món, o de quasi tots els governs del món. I per últim, ara que hi ha... Tota obra hidràulica té que tenir un estudi d'impacte ambiental que té que ésser fet per professionals reconeguts i que té que tenir una avaluació oficial corresponent. Si tot això es fa com hi ha que fer-ho, no tindria per què haver cap problema d'impacte que no es pogués corregir d'alguna manera. Ara tenim que pensar si volem seguir amb el problema del canvi climàtic o volem trobar alternatives. I l'impacte es produeix sempre, a tot arreu. I hi haurà que veure de quina manera l'impacte és més petit. No és tan important que la producció de l'energia sigui en mans privades com que la decisió política del canvi de la producció i consumpció d'energia estigui en mans dels estats organitzats i que tinguin sistemes democràtics efectius i actius. Si la decisió política de controlar la producció d'energia existeix, perfectament es pot fer que l'activitat econòmica estigui en mans privades. El problema és on està la decisió política. El que hem vist en aquests últims anys és que molts dels problemes del món tenen que veure amb la descontrolada activitat de les finances internacionals. La meva esperança és que amb el temps les generacions per vindre i els governs dels almenys dels països més importants puguin controlar aquesta activitat de les finances i redirigir aquesta força econòmica per la satisfacció de les necessitats de tots els habitants de la Terra i no d'unes minúscules minories que són els que porten tot el poder.